pocs en pendeta de col·locar quatre coses, però jo avui de matí m'he emocionat només de veure sortir la gent del carrer i començar a posar i ja som aquí, ja som allà, i en un moment està fet. I això és gràcies a vosaltres. I és un trosset petit, és un trosset d'història, és una part que no es podia perdre. Gràcies a l'Ajuntament per ajudar-nos, brigada, alcaldia, que també ha estat darrere tot el temps, i ho hem fet possible. I res, fem barri, i a partir d'aquí jo, bueno, no sé què us tinc d'explicar. Estic molt emocionada, estic contenta de que se mantingui la tradició del baradà de Caixers, i li don pas a Héctor, que no us donarà les paraules. Gràcies a tots per ser aquí i espero que farem una bona festa. Bon dia a totes i tots. Primer de tot, volem donar les gràcies des de l'Ajuntament de Mo a els veïns i veïnes del Camí del Castell, que enguany, després d'un petit parèntesi en què no sabíem si podríem organitzar el berenar de Caixers, hem aconseguit la implicació de més veïns i veïnes que han donat una empenta i han animat en aquells que fa molts anys que col·laboren amb el berenar de Caixers.